setmana hem començat un nou curs. Aquest any hem començat el primer d'ESO i cadascú ja té un ordinador. Tots tenim una classe nova i un tutor nou. Ara tenim un carro amb ordinadors per fer servir a la classe. Hem hagut d'escollir optatives i aquest any tenim moltes assignatures noves.